Cartagena per fer jocs i que la gent es pugui divertir. Ara hem pintat la oca i uns aros per poder jugar. Jo ja tenim un joc de Marcel i Terra. Abans hi havia molts cotxes i no ens agradaven. Entre tots doncs, li estem acabant de donar color, però també li estem donant una utilitat en un carrer que no en tenia massa. Els nens han dissenyat per comunitats, han dissenyat diversos jocs. Tenim tres zones de joc. Una zona és la de xerranques, hi ha una altra zona que és la zona que recull el terra, mar i aire, i després hi ha tota una oca molt gegant. Han sortit a pintar 380 alumnes, han sortit tots. A mesura que això ha anat prenent forma, ells s'han anat fent conscients del que estaven fent i se senten molt orgullosos. És una oportunitat de col·laboració, igual que per l'escola, i un aprenentatge per totes les bandes, no? Un aprenentatge pels escolars i per la comunitat educativa de com fer una intervenció real en el seu entorn proper, sortir de l'escola i fer una intervenció real sobre el seu entorn proper, i un aprenentatge per als tècnics de l'Ajuntament de col·laborar amb l'escola i conèixer i atendre a les necessitats i els ritmes de l'escola, de la comunitat educativa i dels infants. No és el mateix doncs, treballar amb professionals que treballar amb escolars. És una oportunitat de tenir informació de primera mà i col·laborar mà a mà amb uns agents amb els que doncs, habitualment no es treballa directament, sinó de manera més indirecta.